encapçalats pel col·legiat David Fernández. Segona acció de la que ja parlarem. A saluden el jugador cada un dels jugadors. El Real Madrid juga la tornada de la Supercopa d'Espanya. Un pèl lent ha permès la recuperació per part de Vidal. Torna però a recuperar-la el Real Madrid. És a la frontal, la rep Cristiano Ronaldo davant d'ell. Dani Alves xuta, atura Víctor Valdés. I per... ha fet impactant David Villa buscant la targeta groga de l'Asturià. L'àrbitre però de moment es guarda les targetes. Se l'endú Di Maria, fa la jugada individual fora de joc. I la pilota a fer-li impactar perquè l'àrbitre li ensenyés la targeta groga. Quan veiem que la posició fora de joc crec que no ho era. Des d'aquí ho tenim. El brasiler fa la centrada per baix, la toca per David Villa, és a la frontal, aguanta la pilota, continua encara Villa, la deixa per Iniesta. Atenció a l'arribada d'Alves, intentava fer-la passar entre un bosc de cames. La primera meitat del Bernabéu. Bueno, és que està obligat, amb el centre del camp aquest, amb Xavi, amb Iniesta. De la defensa del Barça intenta endur-se la Villa, cau a terra, l'àrbitre no assenyala res. La torna a jugar el Real Madrid. Sergio Ramos enrere per Di Maria. La pressió de Villa ha aconseguit robar la pilota a l'Asturià. A l'esquerra, David Villa tot sol. Se'n va cap al mig. Iniesta la deixa per Xavi. Pedro s'ofereix a la banda dreta. Rep la pilota. Pedro és a l'interior de l'àrea. Intenta una bicicleta. Fa la centrada. Messi! Passada boníssima de Pedro. Aquí ho veiem. Envia per Pedro. Intentarà encarar Coentrao. El mareja. Continua Pedro. L'envia enrere novament Xavi. Aquest és Messi. Messi la penja. Quan acabés el partit podríem anar a esmorzar. Juga la pilota Messi. Aguanta la pilota de l'argentí. L'envia per Iniesta. No hi ha fora de joc. No hi ha fora de joc. Iniesta. Iniesta. Ha marcat Andrés Iniesta. El primer del Barça. 14 minuts. Pensa com trenca l'espai. Potència a l'espai. Fixa nerviós en cap moment. Un toc suau. I dient-li, ei, tota la qualitat de Lulàs, defens que pague aquesta bona entrada de Sotoc Suau, aixecant la pilota. Golàs, golàs. La toca Gerard Piqué, mitja volta, davant de Kedira. Li ha robat l'esfèrica el jugador del Madrid. Di Maria l'envia per Kedira a l'interior de l'àrea. Intenta combinar Kedira, pilota enrere, no ens acorna el pica. Mesut Özil cap al punt de penal, la pilota rebotada. I algun jugador del Madrid que reclama mans. Aquest és Benzema, la pilota se'n va a gol. Assistent, els jugadors el celebren, l'assistent se'n va cap al mig del camp, hi ha gol del Madrid, 1-1, torna acció del gol. Torna a la repetició del gol. La toca Sergio Ramos, deixa per Andrés Iniesta, l'autor del gol del Barça. Continua encara Iniesta, se'n va sol Pedro, la rebrà, la rebrà, és Pedro, li queda un pèl enrere, xuta Pedro, Casilla! Deia d'enrere, ha estat aixecar-li-la, eh? I molt bona mà de Casillas, eh? Boníssima la mà del porter del Madrid. Espectacular. Xavi, Dani Alves, madurant ara aquesta possessió. L'equip blaurana compta, però la pèrdua de pilota li pot caure a Benzema. Xavi veu tot sol Andrés Iniesta, Iniesta de primera, busca Pedro, no hi ha fora de joc, ocasió pel Barça. Se'n va Pedro per banda dreta, davant d'ell Coentrao, fa la bicicleta, entra dins l'àrea, la rematada. Se l'endú Xavi Alonso, pilota per Coentrao, puntada de peu, la controla amb la cuixa Özil, intenta endur-se-la i ho aconsegueix el Barça. Bona acció de Messi. Duríssim. Targeta, targeta groga. Falta i targeta, la primera del partit. I què proteste, no entenc que vagin a protestar Pepe, Xavi Alonso. Leo Messi, i tot i saltar Busquets, que la toca Cristiano Ronaldo, no pot superar Dani Alves, l'àrbitre diu que continuï el joc, rep la pilota Mesut Özil a l'interior de l'àrea, n'han rebut una i dues respectivament, se l'endú Messi, aguanta Messi, continua Messi, Messi l'envia cap a l'arribada de Xavi, que se n'anirà una miqueta més, tampoc és que haguem d'esperar exhibicions. No, i a més el que condiciona, sense estar bé el que condiciona. Una tarda, quan atenció a l'acció de Messi, rep la pilota, se'n va entre dos defenses, continua Messi, li surt el pas. Ho tornem a veure. Magnífica l'assistència que li han fet a l'espai. Arriba forçat. David Villa, mitja volta, l'envia per Xavi, no ha pogut xutar. Iniesta, la toca novament per Piqué, Piqué per Iniesta. A punt de retallar i li ha pres. Molt bé, Pepe. Però tractant-se de Pepe no m'hi jugo res. I aquí Pepe jugant-se al penal, però finalment li ha sortit la jugada perfecta. Probablement Iniesta no ho fa. Toca la pilota al Barça, és Messi. Arrencant des de la banda dreta, ha tallat Coentrao, es llença a terra Xavi, que reconeix que ha arribat tard, tot i que li diu que abans... Sí, ha aprofitat per dir-li a Fernández Borbalán, abans te n'has menjat algun altre per algun jugador del Real Madrid, i només... Es frena Villa, fa passar la pilota entre sota les cames d'un jugador del Madrid. Aquesta cau finalment als peus d'Andrés Iniesta, que arrenca, la deixa cap a Pedro, és a l'interior de l'àrea, pot intentar la jugada, fa les... Alguna cosa més. Pica corna, el Barça és Xavi, pilota a la frontal, la rebia Messi, Piqué per Messi, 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 Messi,
assistència de Piqué. Quina assistència. Un soci estranyíssim, Gerard Piqué, però ha tornat a marcar el de sempre. Fixa't, ha marcat desperó, Messi. Desperó, l'assistència de clec, cap enrere. Oh. Fantàstica. I Leo Messi, que també se posa nerviós. Mira com l'aixeca. Oh. Pam, suavet, sol, el porter al terra, com sempre. I la pilota a la xarxa. Torna a deixar assegut una altra vegada Iker Casillas. El 10 del Barça és un mal son per al porter del Real. Cap a vestidors. La toca Andrés Iniesta, pressionat per Sergio Ramos. Sergio. Final. Final, l'àrbitre. I o als penals. I en funció de qui marqui més gols, doncs el desenllaç seria un altre. Deixarem que transcorri el xiló de Xavi Alonso. Madrid, tot i així, amb empenta, amb decisió, ha aconseguit enviar la pilota cap a Xavi. Aquest per Messi, arrenca Messi, la deixa per Villa. No hi ha fora de joc a l'interior de l'àrea, xuta Villa. Pat! Piqué per Messi, Messi per Villa, Villa per Messi, davant d'ell Pepe. Envia Pepe a terra Messi. Ai, ai, ai! Tot Pepe. Groga per Pepe. Veurem la repetició. I fixa en l'acció. Claríssim. Xavi dient-li a Casillas. Mira el cop amb el colze. És que no li interessa la pilota. Va per dalt amb el colze contra el pit de Messi. No vol jugar a la pilota, aquest futbolista. Iniesta novament. Oh, mitja volta davant de Xavi Alonso. Se'n va Iniesta. Aguanta Iniesta. La toca per Messi. Messi és a la frontal. Messi. Xuta Messi. Casillas. Ha hagut d'armar la cama esquerra i és on hi havia més acúmul de defensors, però encara així ha acabat xutant. Van tenir algun incident lleig en l'últim clàssic. Xavi Alonso i Andrés Iniesta. Avui Iniesta l'et. Atenció al corna, som al 36. Pica el corna que cal, el primer pal. No l'ha pogut treure la defensa del Barça. La pilota encara continua viva. Benzema, gol. Corna, novament, en una jugada força embolicada. El Barcelona acaba de marcar el gol de l'empat. Em sembla que hi ha una errada al primer pal. No sé si d'Adriano, del jugador que ha de refusar, d'Adriano de Mascherano. Aquí ho veurem, que no refà, no, és... És Adriano. Adriano, l'intent de refús, falle. Primer ja hi ha una mà. Mencionant aquesta Supercopa, pica el corna Xavi cap al segon pal. La treu Sergio Ramos, intenta controlar-la Kaká. Pilota per Andrés Iniesta, aixeca la pilota. Oh, a tu. Que jugarà el Madrid en el servei de banda. Marcelo cap a Adriano. La recupera el Barça. Sergi Busquets, Adriano cau a terra. Falta de Coentrao. Targeta per Coentrao, que no en tenia cap. La caiguda. Sí, entrarà amb el dorsal número 15, Seydou Keita, marxa amb el 16, Sergio Busquets. Força física. Intentava endur-se l'Adriano, ho ha aconseguit després de la badada de Marcelo. La toca Messi, i arribarà Alves, ho ha fet abans Carballo, cau a terra Dani Alves. Igual hagués donat s'acaba de porteria, I que anà el corna al Barça, ho fan curt, la pilota ja és en joc. No podem perdre ni un instant. Envia per Cesc, jugant a la banda dreta. Cesc veu a Messi, Messi de primera per Adriano. No hi ha fora de joc, fa la centrada. L'arribada... Gol! I sempre el rep Casillas. Sí! I amb l'empenya la pilota, no amb l'interior. Per tant, és molt més difícil de precisar. Golàs, novament golàs de Messi. És brutal aquest futbolista, que és pràcticament sense haver fet pretemporada. La temporada... Cesc, no hi ha falta, la recupera Adriano, la toca Xavi. Xavi per Cesc, Cesc per Messi, Messi! Casillas ha acabat a terra i podria haver hagut falta. La recupera Vidal, gran a Vidal. La toca per Iniesta, juga Iniesta, pilota per Cesc i a fora de joc. Aguanta la pilota el portuguès, l'envia enrere cap a Marcelo, donant-ho tot als jugadors del Barça per evitar que se'ls escapi aquest títol. Valdés s'atrapa la pilota. Per Kaká, la xiulada al Camp Nou, la talla molt bé Dani Alves, l'aixeca Xavi amb Cesc, vinga som-hi, falta de Marcelo. I hi haurà targeta... Tanta cosa, eh? Hi haurà targeta vermella directa. Vermella. Un partit més que el Madrid acabarà amb un home menys. Ara, veiem l'acció. Sí, l'he expulsat. Anar contra Villa. Espera, que n'expulsa un altre, eh? I vermella per Villa, també. Per Villa, també. Villa i Ozil, que jo, sincerament, d'agafades, insults... L'únic que és fàcil és que surten perjudicats tots els equips, o si no... No, és una entrada d'impotència, es llança amb les dues cames, una per baix, l'altra per dalt, a l'alçada pràcticament del genoll per darrere, amb sinó més alt, per tant... 4 minuts del temps afegit que s'havia estipulat, pilota que intentarà tallar Gerard Piqué, puntada de peu de Xavi, final, el Barça supercampió!